Soc estudiant del màster de Matemàtiques per Instruments Financers i sóc el creador de Guardo el Montcada. Aquesta idea va sortir a l'octubre l'any passat a través de Twitter. Vam fer un trucament a veure qui volia participar, però finalment no es va poder dur a terme. I ara, aprofitant el confinament i que tinc unes certes habilitats en programació, em vaig decidir agafar aquest projecte i a fer-ho jo mateix. El Guardo, en poques paraules, seria com integrar los Juegos del Hambre i Twitter. Bàsicament, si a los Juegos del Hambre comencen 100 persones i només pot quedar viva una, a Twitter igual. És a dir, el bot aquest el que fa és que té una llista de participants i agafa dos noms aleatoris i automàticament cada hora publica una frase, posant per exemple Juan ha matado a Irene, queden 25 participantes. Llavors aquest seria el funcionament d'aquest bot. Que el Warbot no es pot jugar en si, sinó que tot és a través de la interacció amb els tuits. Llavors la gent comenta els tuits, dona m'agrada, o posa memes dels seus amics, o fa edit de fotos amb les dues persones que estan implicades en l'assassinat, o coses per aquest estil. Per fer la difusió vaig utilitzar Instagram, vaig posar una story explicant tot el que s'anava a fer. Va tenir gran repercussió, jo esperava ser 120 o així, diguem, i finalment es va anar de mans. Som 250 a la llista, que tenen gran repercussió a nivell de comentaris, d'edits, de que s'està parlant molt a través de Twitter i res. I ha tingut una gran acollida. Per mi ha sigut una sorpresa molt, molt, molt positiva i m'alegro molt de que hagi sigut així.